que m'han explicat de la meva vida del món no és veritat. La gent està fotuda. Em vaig trobar a sobre amb gent pues, que lluitaven amb sindicats prohibits pel franquisme, amb gent que blasfemava. Pot semblar ridícul, però clar, jo estava acostumat a un col·legi de capellans i en allà la gent deia, me cago aquí i me cago allà. I era normal. Em vaig trobar amb gent separada, divorciada, fills naturals. Va ser un cop molt fort per mi, però no me n'alegro. Em va ajudar que la meva vida s'orientés cap a aquest món, de dir no als rics, ni als pobres, ni als burgesos. Hi ha gent que està fotuda. I ho vaig descobrir de primera mà, així. El soldat què? Bé, jo vaig estar condemnat a 18 anys de mili, i el dir condemnat a 18 anys de mili, ho dic amb totes les connotacions que té, va ser el 62, 63, van ser 18 mesos. On? En les Fuerzas Armadas de l'Ejército del Norte de África. vaig acabar de cabo primero. I ho tinc al paper, el volia haver portat per cosa. Cabo primero de les Fuerzas Armadas del Norte de África. Déu-n'hi-do. Bé. Barracons? Barracons, xinxes, rates i tot el que vulguis. Acabo ràpid. Va ser quan... Bueno, a mi m'havia preocupat sempre una mica els camps de concentració i això, i vaig descobrir ben, més o menys el que era. Ens van convocar a les 6 del matí al quartel de Sant Agustí, al carrer Comerç, ens van fer tots formats en allà. Ho sento si hi ha algun militar aquí, però no eren especialment simpàtics. Volien dir, hacen un favor de passar per allà. No, ens deien, hijo puta, corre per allà. Sí, que no. Vale. Ens van muntar en un tren de fusta i al cap de 4 dies vam arribar a San Fernando, que és una cosa que està per allà a prop de Cádiz. D'allà ens vam fer baixar 4 dies amb tren de fusta, t'asseguro que és fort, perquè per fer pipi... Bueno. Arribem allà a un campament que es deia Campo Soto, a mig de marismes o com se'n digui, i l'entrada va ser dura. Ens foten com una roba estranya per allà, diu, no, se'n ponga esto. Pongues esto. Era una cosa, les mànigues t'arribaven per aquí, les altes per allà, ens van pelar al zero, o sigui que ja estàvem fotuts. I aquí és on ja la vaig cagar. Perquè amb bona fe, no? Tenia pipí, me'n vaig amb un senyor, em dic, por favor, el lavabo. El tio em va mirar, no amb simpatia, i em diu, a cagar al campo. Ja. Vaig pensar, aquí l'han pringat. Dic, sí senyor. I el tio em diu, aquí no hi senyores, jo soy un sargento. O sigui, aquesta va ser la meva entrada en la mini. Després vaig estar 2 mesos sense dutxar-me, els mitjons, el que havíem de fer, en teníem 2 parells, doncs els deixava secar. Quan estaven secs els posaves. Bueno, podria allargar-me. Però... Després no, després les coses van anar millor.